De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Així estem de nou, en la Casa de Cultura de Gandia. Sí, de ben segur que sona aquestes imatges. Són algunes de les fotografies premiades en la 39a edició del Concurs Nacional de Fotografia que organitza la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa. Per què tornem així? Vostès diran, si ja varen visitar tota l'exposició al complet. Avui venim així perquè aquesta exposició, aquests premis, són el motiu del directe del pròxim dissabte així, en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca, la seva televisió, directe en l'acte de lliurament de premis d'aquest fantàstic concurs que enguany ha multiplicat per 5 la seva participació pel fet de fer-ho format online, digital. Així és que l'única manera de poder disfrutar del lliurament de premis d'esta 39a edició del Concurs Nacional de Fotografia de la Setmana Santa que s'organitza així en Gandia és a través d'esta televisió, la seva televisió. A partir de les 6:30 més o menys connectarem en directe des d'ací, des de la Casa de Cultura, per a seguir l'acte oficial amb limitacions, evidentment. I es fa possible gràcies al treball des de la Junta Major de Germandats i des de l'Ajuntament de Gandia. Així veuen els convidats que avui són els protagonistes per a parlar d'aquest primer de 3 directes, anirem averiguant-ho. Com a regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell, bona vesprada. Ens acompanya la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, bona vesprada. I també, com no, com a president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll, bona vesprada, Emili. Estem així, guardant les distàncies de seguretat, en mascareta, que és el que pertoca. Emili i Charo, amb el vostre permís, arrenquem a Miguel Ángel Picornell, deia jo, l'única manera de poder disfrutar d'aquest acte de lliurament de premis del Concurs Nacional de Fotos és a través del directe que tenim previst aquest pròxim dissabte a partir de les 6:30, perquè cal complir les normes de seguretat, veritat? Efectivament, la pandèmia ens obliga a guardar les distàncies socials, a l'ús de mascareta, a rentar-nos les mans constantment i, evidentment, els aforaments també formen part d'aquestes mesures per a preservar la nostra salut. No? Jo voldria, en primer lloc, valorar i destacar el que dius tu, perquè efectivament hem de donar les gràcies a la gent que sentim la Setmana Santa, en aquest cas la Setmana Santa de Gandia a Telesafor, perquè sense anar més lluny, la Setmana Santa del 2020 estaven tots en casa tancats i l'única manera que van tindre un poc de viure la Setmana Santa va ser gràcies a haver rescatat de la videoteca l'última processó que s'ha desenvolupat en condicions, entre cometes, normals, que va ser la de 2019, perquè la de 2018, perquè efectivament 2019 va ploure, va ser una setmana molt atípica, sí. I 2020 estaven tots en casa tancats. Per tant, jo vull valorar i destacar el treball que feu per a dur a totes les cases de tota Gandia i de tota la Safor aquestes activitats, com ara l'entrega de premis del dissabte. Seran 6 premiats amb els quals parlarem en directe en aquest moment, sobretot perquè, com dèiem, participació de diferents parts de l'estat espanyol i també d'altres països, participació internacional a través d'aquesta possibilitat digital online de la convocatòria. Estem parlant, Miguel Ángel, d'un concurs que suposa que com a regidor delegat a l'Ajuntament de Gandia de la Setmana Santa, més que satisfet i més enguany, que comentàvem, s'ha multiplicat per 5 la participació i el nom de Gandia torna a traspassar fronteres gràcies a la Setmana Santa de Gandia. Efectivament, ha saltat el xarco, no? Perquè aquesta possibilitat digital que no existia i que s'ha implantat ha fet que participants, per exemple, del Brasil o dels Estats Units, hagin enviat les seues obres per a participar en aquest concurs. I de broma, mitja en sèrio, mitja en broma, parlàvem amb la gent de la Junta Major de donar un pas més de cara a la 40a edició de l'any que ve i fer que el concurs no siga un concurs nacional i que siga un certamen internacional perquè ja estan participant, de fet, gent de més enllà de les fronteres d'Espanya. No? Però jo també destacaria, a banda de la quantitat, la qualitat,
i vull convidar a la gent que no ha vist l'exposició que s'acosti perquè hi ha autèntiques meravelles. No només en temes relacionats amb la Setmana Santa, sinó amb la fotografia en general. I una mostra són els primers premis que tenim així penjats, que són una autèntica meravella. Sis autors, autores, que seran els protagonistes este pròxim dissabte, però comentàvem, recorden, a partir de les 6:30 de la vesprada, una mitja hora abans de l'acte oficial que està preparat, per a poder parlar també amb organitzadors, responsables de la Setmana Santa, també membres responsables de l'Ajuntament de Gandia, perquè això és resultat gràcies a aquest treball en comú, en equip, entre consistori i les 18 germandats, en definitiva, de la Setmana Santa. Efectivament, jo crec que així s'aplica millor que mai allò de que la unió fa la força, no? Sí. Des de cada germandat, després la Junta Major com a aglutinadora de les germandats i després l'Ajuntament, que està per a recolzar aquestes iniciatives, però que no és només la delegació de la Setmana Santa, perquè així intervé també la Regidoria de Cultura com a gestora d'aquest espai museístic com és la Marquesa i que pues jo crec que a la vista està el resultat, no? Perquè aquestes parets de la Marquesa d'aquesta sala d'exposicions canvien de color segons l'exposició que es desenvolupa, no? I aquest blanc combina molt bé amb el blanc i negre d'algunes fotos i amb el color d'unes altres, no? Per tant, jo crec que aquesta simbiosi, entre aquesta transversalitat entre la Setmana Santa i, en aquest cas, el govern de la ciutat a través de la cultura i de la pròpia delegació, pues fa que puguem gaudir d'una exposició magnífica i que jo crec que va a més, i ho veurem en l'edició número 40, si no passa res. Miguel Ángel, tindrem Setmana Santa a Gandia, ja en altres entrevistes anteriors ja hem fet un poc l'abans de que el que podria ser esta Setmana Santa amb aquests actes litúrgics en interiors, evitant, evidentment, aquestes massificacions com són els actes processionals. Però, clar, en directe Telesafor arrenquem este dissabte amb el lliurament de premis d'este concurs. Després, en març, està prevista la data i el lloc encara per determinar, la presentació del Passio. I després, el 21 de març, també en directe, el pregó amb el pregoner Antonio Alcaraz. Podríem dir que són tres pilars fonamentals de la Setmana Santa de Gandia. Hi ha molt més, però almenys poder disfrutar, no? Poder fer arribar a les cases el lliurament de premis, Passio i pregó. Jo llegia estos dies un article aparegut en premsa i deia que la Setmana Santa està ahí i la Setmana Santa no pot anar a l'estiu. Per exemple, les falles poden anar a l'estiu, la Setmana Santa no. I deia que la Setmana Santa no són només les processons. Per tant, hi haurà Setmana Santa a Gandia. Jo sempre he dit que per poquet que tinguem enguany tindrem més que vam tindre l'any passat, perquè l'any passat estàvem tots en casa tancats, confinats, i jo espero i desitge que les mesures vagin suavitzant-se i que quan estiguem en el mes d'abril, perquè el programa que té la Junta Major és un programa obert, no? Ells tenen un programa de mínims, de lo mínim que es pot fer, però també pot anar ampliant-se a mesura que es relaxen des de les autoritats sanitàries les mesures, no? I hi haurà Setmana Santa, clar que hi haurà Setmana Santa. No serà la Setmana Santa que viu Gandia al carrer, però serà una Setmana Santa recollida en les parròquies i en tot allò que es puga fer, sempre guardant les mesures de seguretat. I per això n'hi ha un passió obert, no hi ha un programa definit encara, i jo crec que es definirà a ultimíssima hora, com està fent-se tot pràcticament des que va començar la desescalada, no? Programes avui, suspens demà, tornes a programar la setmana que ve, tornes a suspendre, però jo crec que hi haurà Setmana Santa, la Setmana Santa que siga possible, la que es puga fer complint a rajatabla les mesures de seguretat. Ja per últim, suposo, Miguel Ángel Picorre, com a regidor delegat de la Setmana Santa, com a ciutadà en definitiva de Gandia, actualment per davant va la seguretat, la salut de totes les persones, així és que la prioritat és tindre la responsabilitat, sentir comú, complir les mesures de seguretat, les limitacions, però això no lleva que gana de que arribi una Setmana Santa normal amb aquests visitants, turistes, els carrers de gom a gom, aquests directes, no? per a fer arribar també ganes de que arribi. Una cosa no lleva a l'altra. Sí, tenim tots ganes de que arribi, perquè ja he dit a des que el 2019 va ser una Setmana Santa plujosa, el 2020 va ser la del coronavirus, el 2021 pues, serà una Setmana Santa diferent, una barreja entre unes coses i altres, i anem a veure si ja en el 2022 podem disfrutar d'una Setmana Santa com cal al carrer, amb els desfiles processionals, perquè
Hi ha una cosa molt important, no? I que jo vull incidir també en que hi ha gent que si no processiona pareix que perd el contacte en la cofradia, no? I si són dos anys, bé, si són tres ja comença a pesar, no? I estem parlant del futur de les confraries. I jo faria una crida també a totes aquestes persones que són les que només col·laboren quan ixen, a que hi ha que col·laborar tot l'any perquè hem de mantenir entre tots aquesta tradició. Si només som cofrades per a eixir a la processó i quan no hi ha processó no col·laborem en la germandat, no estem fent-li ningú favor a la Setmana Santa. Miguel Ángel Picorne, com a regidor delegat de la Setmana Santa a l'Ajuntament de Gandia, moltes gràcies i el pròxim dissabte, a partir de les 6:30, ens veiem en el directe. Molt bé, ens veiem, gràcies a vosaltres. Ja sabem, arribarà en el mes de març, arribarà el passió, la presentació del passió. En el mes de març arribarà també el pregó, però la primera cita en els directes dedicats a la Setmana Santa de Gandia del 2021 en Telesafor serà este pròxim dissabte, a partir de les 6:30. Ahí ho anunciem en esta promo. Este próximo sábado, a partir de las 18:30 horas, podrán seguir en directo la entrega de premios de la 39 edición del Concurso Nacional de Fotografía Artística que organiza la Junta Mayor de Hermandades de la Semana Santa de Gandía. Entrevistaremos a los 6 autores premiados en las diferentes categorías del concurso y a organizadores de esta convocatoria anual. Desde la Casa de Cultura de Gandía, en directo, a partir de las 18:30 horas, este próximo sábado, en Telesafor, la televisión de Gandía y Comarca, y por streaming en telesafor.com. I completem aquest programa dedicat a aquestes tres cites que tenim en directe, recorden, amb la Setmana Santa de Gandia d'aquest any, del 2021, que encara continuem amb limitacions a motiu de la pandèmia de la Covid-19. Charo, com a madrina de la Setmana Santa, cambrera del Crist Ressuscitat, este dissabte cita en Telesafor a partir de les 6:30 per a lliurar els premis d'aquest concurs que jo crec que, com tots, t'haurà deixat sorpresa, no, Charo? La qualitat, la quantitat... Molt, molt sorpresa. La veritat és que ha sigut, uno, la quantitat de gent que s'ha presentat gràcies al sistema que han tingut enguany la Junta Directiva, i l'altra, la qualitat de la gent que cada dia presenta obres noves, situacions i molt boniques. Aconsella a la gent que vingui a veure-la, la veritat. Fins aquest pròxim cap de setmana es pot visitar, encara estan a temps. Emili, tornem a parlar en aquest context. Clar, deia jo, tres directes que s'acosten a través de Telesafor. Este dissabte el primer, amb el lliurament de premis, el passió i el pregó en març. Havien d'estar aquests actes culturals i fer-los almenys per acostar-los a les cases. Bé, el que està clar és que la situació es porta a fer coses diferents, no?, com està parlant tot l'any. Nosaltres, des del principi que començarem en aquest exercici, no?, el que intentem és fer tot allò, no?, tot allò que es pugui fer, evidentment, complint totes les mesures sanitàries, els temes d'aforament i tal, no? Després de la resposta que hem tingut per part de totes les persones que es dediquen als concursos de fotografia, deixes més de 1.700 fotografies i al voltant de 300 autors, hem entès que, bueno, que això n'hi ha que donar a conèixer, no? I enguany, la veritat, que l'única manera que podem fer, i en això estem superagraïts, no?, a Telesafor, és poder fer per televisió, no?, perquè l'aforament no es permet un acte de moltíssima gent i tampoc, evidentment, els concursants són nacionals i, com sabeu, Gandia està perimetrada i no podrien entrar, no? Entonces, en ixe tema, no?, pues lo que anem a fer és fer el concurs, no?, perquè pense que els fotògrafs que han participat se ho mereixen, per suposat, i Gandia també es mereix veure aquesta important exposició que n'hi ha, no?, i aquesta important que entenem ja que és un concurs a nivell nacional consolidat. I com ho he comentat abans, no?, comencem ja a veure la llum en el tema de l'internacional perquè hem tingut algunes fotografies ja tant de Brasil com d'Estats Units, no? L'any que ve fem el 40 aniversari i anem a treballar en això i a veure com, què mos ix, no? Està clar que el canvi de format d'impressió, no?, al tema digital ens ha portat a aquest volum de fotografies del que estem, en veritat, super
Molt contents, la veritat és que entenem que molt bé. Mm. Bueno, comentaven que són 6 premiats, no podran estar tots físicament, però en ese directe sí que parlarem amb ells, farem entrevistes cada vegada que s'anomenen. Bueno, l'únic que sí que estarà és el guanyador del premi, el primer premi de fotografia de la Setmana Santa de Gandia, Salvador Malonda, amb aquesta obra Dissabte Sant, que sí que estarà present en principi en aquest acte, però entrevistarem a tots a través de videotelefonada en Telesafor per a fer-los partíceps, que estiguin presents, encara que siga a través de la televisió. Comentàvem, Charo, 2019 el mal oratge, 2020 la pandèmia, 2021 està ahí, anem recuperant a poc, suposa, Charo, que responsabilitat ara és el prioritari, però ganes de que arribi la Setmana Santa habitual, tradicional, imagino, no? Sí, a veure, el 2020, com ha dit antes Miguel Ángel, va ser que estàvem tots en casa, primer és la salut. Primer la salut, ante tot i sobretot. Ara en el 2020 i en el 2021. Veguem ara un poc més la llumeta. I jo agraïs que la Junta Directiva i l'Ajuntament i Telesafor esteu fent tot l'esforç que pugueu perquè actes es puguen fer dins de les esglésies, que sí, ja és un aval molt gran, i convidar també a tota la gent, com diu Miguel Ángel, que vinguin a les germandats, no soles estar ahí soles per les professors. Les professors, evidentment, és el més bonic. És el més bonic cara al públic, però com a fe i responsabilitat tenim que estar ahí. I com dic sempre, en alegria, sí, en molta alegria. No soles dir, mira, tenim el Covid, no podem fer-ho. No, no. En alegria, vendre els puestos, anar a les esglésies, anar a les seues sedes de les germandats i poder fer, dins de les normatives que tenim i les restriccions, fer coses, que és el més bonic. La cita, la primera cita, anem a recordar, este pròxim dissabte, a partir de les 6:30, ací en Telesafor, en directe, l'acte de lliurament dels premis d'aquest 39 concurs nacional, encara que jo crec que s'hauria de canviar el nom, no?, a internacional, si seguim la convocatòria online. No? Sí, bueno, com ha cantat Miguel Ángel, no? Mig en broma, mig en serio, estem treballant, sí, en això i vos donarem alguna notícia abans de l'any que ve, no? Anem a treballar i anem a veure què passa, no? Sí. El que sí que volíem és dir-vos això, és dir, va fer el Tredixida, no? El Tredixida en aquests 3 actes, no? Sí. 3 actes importants per a la Setmana Santa, a nivell cultural, el de fotografia, també a nivell més religiós i formatiu, no? El del Passió, que el Passió un any portarà novetats, és a dir, en canvi cosetes, hem intentat fer-lo més formatiu, no? Recuperar alguna cosa de la història. Bueno, jo pense que n'hi ha que guardar un poquet el secret, no? I que la gent, sí, vinga a veure-ho, no? I que tinga ganes d'agafar aquest Passió, que serà prou d'una altra manera, no? Un altre sentit, no? Jo pense que enguany el Passió pega un altre vot de qualitat, no?, del que estava pegant, que evidentment el Passió, com tots sabeu, és una revista ja reconeguda a nivell nacional, però volem anar un poquet més allà, no?, com en tot, és a dir, sempre n'hi ha que pensar en créixer, i la Setmana Santa és un col·lectiu viu que està treballant i que vol donar-se a conèixer a tot l'estat espanyol, no?, i continuem en aquesta línia, no?, i el Passió és un d'ells. I evidentment el començament de la Setmana Santa és el pregó, no?, el pregó per excel·lència, no?, és quan ahir comencem a viure la Setmana de Passió i després la Setmana Santa. I això és l'últim acte que de moment anem a televisar per Telesafor. Però sí que volem que tot allò que es faça puga arribar a tota la gent, i en això estem treballant, no?, per a aquesta Setmana Santa que anem a viure, que com diu Charo, en alegria, perquè entenem que així no ho hem de fer, és a dir, som cristians i el nostre, i la nostra idiosincràsia és això, no?, és viure la litúrgia de la Setmana Santa. Hi havia un article quan diia Miguel Ángel, evident clar, dient que la Setmana Santa no es suspèn, sí, no se suspèn de la Setmana Santa. Sí. Vol dir que anem a viure-la, veurem les circumstàncies que tenim i de la manera que podem viure-la. I arribant al major número de gent via redes socials, mitjans de comunicació i com puguem. Estem treballant tot l'any així i anem a continuar fent-ho, evidentment. La Setmana Santa no se suspèn, s'adapta a la nova realitat. Este dissabte, a partir de les 6:30, en directe a l'acte lliurament d'este fantàstic concurs de fotografia relacionat amb la Setmana Santa. En març tindrem també el directe amb aquest Passió. I el dia 21 de març, així que ja dia, falta el concretar el lloc, ese pregó amb Antonio Alcaraz, president de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa d'Oliva, que també es va quedar l'any passat en Gana i en guany donarà el seu pregó. Sí, Antonio Alcaraz és una persona coneguda, no?, a la Setmana Santa, i a més preparada, no?, ja ha fet així un curs cofrade, també va fer una
una conferència quan fos en seu diocesana, i a més és Setmana Santera total, perquè és president de la Junta Central de Setmana Santa d'Oliva, no? Entonces, en esa sapiència que té Toni Alcaraz, pensa que es farà un pregó, que a més ha tingut temps per a preparar-se'l, no? Perquè ha tingut 2 anys. ¿Vale? Entonces, en esa temps que ha tingut, evidentment, una persona que sabrà com fer les coses, no? I en aquest sentit anem a continuar. No? El que volia comentar és a dir que la Setmana Santa de Gandia és col·lectiu viu que està tot l'any treballant, sobretot també en acció social, perquè com sabeu nosaltres no hem parat i volem continuar estant ahí ajudant les més necessitats. També dir allò, és dir, unes cofrades sempre durant tot l'any. No? Però se sona o no, unes cofrades perquè cofrades és un sentiment, no? És que es té i que es pensa i que es viu, no? Les cofradies per a ser tal cofradies i germandats necessiten d'aquesta cofrade. I aquesta cofrade ser sempre cofrade. El que no visguem al carrer, perquè evidentment és molt complicat que aquestes processons es puguen fer, no vol dir, com hem dit antes, que la Setmana Santa no es celebre. I si es celebra, el cofrade ha de celebrar-la. I ha de contribuir, evidentment, a les germandats. És a dir, les germandats totes estan fent un treball excel·lent, col·laborant en tot el que podem, però clar, necessitem d'aquesta col·laboració del cofrade per a poder continuar i aquesta tasca importantíssima que es fa tant a nivell religiós com a nivell d'acció social, com a nivell cultural, com és este concurs de fotografia. Suposo que aquesta implicació de totes les germandats, de les 18 germandats, continuarà i ho esperem, perquè aquesta implicació, aquesta participació ha fet que la Setmana Santa de Gandia arribi fins on ha arribat. Per cert, Charo, de quina germandat? Jo soc de l'entrada de Jesús en Jerusalén i de la Soledat. De la Soledat. Ho preguntava tota la idea perquè precisament demà anem a dedicar part del programa del Test de Magazine a una exposició que ha estat ací dalt en la primera planta de la Casa de Cultura de Gandia, la Soledat en el Palau, que convidem a la gent que visite fins a este pròxim cap de setmana, però demà farem una visita en el Test de Magazine, demà en este temps, i la visitarem. Així és que posem el punt final. Miguel Ángel Picorrey, moltes gràcies. Dissabte, a partir de les 6:30, ens veiem. Ens veiem i moltes gràcies a vosaltres. Charo i Emili, moltíssimes gràcies. El que hem dit, el dissabte, a partir de les 6:30, estarem en directe per a contar-ho tot i parlar amb els premiats d'aquestes 6 fotografies que tenim així a les nostres esquenes. I convidem a la gent que s'acompanyi i tenim aquesta cita. Moltes gràcies, Charo. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la vostra tasca. I a disfrutar de la Setmana Santa del 2021, Emili. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem. 3 directes que preparem ací en Telesafor dedicats a la Setmana Santa de Gandia del 2021. El primer, este pròxim dissabte, a partir de les 6:30. Ja saben que també poden seguir-nos per streaming a través de la web telesafor.com. Veurem l'acte oficial, protocolari, de l'acte de lliurament de premis d'aquest concurs i entrevistes amb tots els 6 premiats de les diferents categories. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.